Aldaia reprèn la celebració de la Fira de la Tapa i del Comerç. Durant tres intenses jornades, els veïns i veïnes de la localitat varen gaudir de les noves creacions d'una vintena de comerços en la plaça Lluís Portabella. La Fira de la Tapa i del Comerç és un, bueno, pues un cap de setmana ple de diversió, de gaudir de les tapes, de, bueno, aprofitar les vendes de comerç i, bueno, i de també per fer un cap de setmana en família, en amics, i al costat de tota la ciutadania. Tornar a viure, a disfrutar, a tocar, a gaudir del nostre comerç, perquè el comerç és el que ens acompanya en els espais públics, és una alegria. La veritat és que estic un poc emocionat perquè jo crec que hem passat dos anys complicats i el comerç necessitava també sentir-se arropat per el poble i jo crec que això va ser com una espècie d'abraç, no? El poble va abraçar el comerç d'Aldaia en esta Fira de la Tapa i del Comerç. Els comerciants i hostalers d'Aldaia i voltants van ser els protagonistes d'una Fira de la Tapa que tornava a celebrar-se després de dos anys de pandèmia. Crec que és el moment de renàixer, no? De reprendre la nostra activitat com a poble, com a activitat comercial, i sobretot, i això ho dic, sempre ha sigut molt important, és que entre les dificultats ACODA ha estat al peu del canó i quan hi ha més dificultats, més ACODA. I això és important perquè estar associats i anar junts és molt important per al comerç. I no tot va ser gastronomia. Altres comerços de sectors diversos també varen participar en la Festa del Comerç del municipi, una fira que va comptar amb actuacions musicals i activitats infantils. Pues mira, hoy para la inauguración tenemos la charanga, aparte de las buenísimas tapas que podéis observar por aquí. Esta noche tenemos la sede, un grupo de música en directo. Mañana también tenemos jambú. Y durante el día habrán actividades para niños, como pintacaras, actuaciones infantiles. Y luego el domingo, pues, bailes de salón. También tenemos una actuación teatral de aquí del pueblo, de Impro. Aldaia per fi torna a gaudir de la gran Festa de la Tapa i del Comerç, un dels esdeveniments més importants i il·lusionants de la localitat.